El tema d'avui que volia parlar és el de la carrera professional. Què té que dir la psicologia front a aquest tema? Que n'hi ha que buscar el teu element. És que això que diuen, treballa en algo que t'agrade i no treballaràs mai. I és real, és així. Hi ha gent que diu, està buscant faena i diu, jo busco de qualsevol cosa. No, no busques de qualsevol cosa. Busca de algo. De algo y algo en lo que tienes experiencia o algo que te interese, algo que te vaya bé en la teua vida, que te quadre en la teua vida i enfoca't a formar-te en això. Després pots canviar d'opinió, després pots canviar de carrera professional, però sempre trauràs més trellat si busques una cosa que t'interesse intrínsecament, que no siga només per unes condicions laborals determinades o per de lo que siga, per eixir del pas. Això és temporal, com la gent que se'n va a la vendímia o gent que cuida taronges, que ho fa de manera temporal. Si té que ser algo més seguit, que siga alguna cosa per a que tu te sengues més preparada.